Vivim en una societat oberta i tolerant, però malauradament la discriminació continua sent una realitat. En el període entre 1998 i 2023, a la ciutat de Barcelona es van tramitar uns 250 expedients anuals per discriminació. Darrere d'aquestes xifres hi ha històries personals que ens parlen de realitats invisibles per a aquells que no les viuen, però molt doloroses per als qui les pateixen. L'any 2019, quan jo ja portava 3 anys sent usuària de Gos Pigall, em vaig trobar que intentava accedir a un local amb una amiga i la meva gossa Pigall, i quan vaig entrar, les persones que estaven a l'atenció al públic d'aquesta botiga em van negar l'accés. Em van dir que no hi podia accedir pel fet de ser una persona cega i anar acompanyada d'un gos Pigall. Aquella nit jo vaig sortir de festa amb un amic, un company de feina, que era la primera vegada que sortia de festa aquí a Barcelona, i vam arribar a una discoteca. Vam entrar i ens van fer fora, sense motiu. Sí, em vaig enfadar, evidentment, perquè jo sabia el que estava passant. Això era discriminació, això era racisme. Per fer front a aquestes i moltes altres situacions similars, el 1998, l'Ajuntament de Barcelona va crear l'Oficina per la No Discriminació. La missió de l'Oficina per la No Discriminació és possible gràcies a l'esforç i al compromís de les persones que hi treballen. La seva tasca consisteix en oferir assessorament i defensa dels drets humans, a més d'impulsar canvis socials i polítiques inclusives. Les problemàtiques que es troben són variades, no? En general tenen a veure amb LGTB-fòbia, xenofòbia, aprofòbia. Diguem que n'hi ha la sentida, el que vindria a ser una persona que sent que l'estan discriminant, que hi ha hagut una mirada o algú ha passat pel seu costat i ha fet algun gest, no? Que el sent com a discriminatori, hi hauria aquesta banda, però també hi hauria la que seria com de discriminació directa, que són agressions físiques o verbals que es puguin donar. El primer que fem és escoltar quina és la situació, la queixa que ens porten aquí, no? Assegurar que hi hagi un vincle amb la tècnica i amb la persona que presenta la queixa, assegurar un bon espai, una seguretat, una confidencialitat, no? I un acompanyament. Anem al costat, no anem ni davant ni darrere. No? L'OND té el compromís d'assessorar totes les víctimes de discriminació que s'acosten a buscar respostes. En totes les situacions se'ls ofereix suport jurídic i es valora si cal procedir per canals judicials o administratius o bé si és més adequat buscar vies alternatives com, per exemple, processos de mediació. Més enllà de la resolució de situacions individuals, l'OND també busca transformacions més profundes i estructurals que beneficiïn el conjunt de la població. Fem valoració jurídica de les situacions que s'exposen a la vista de la legislació aplicable i llavors un diagnòstic, no? D'alguna manera, quines accions es podrien iniciar, accions judicials, vies de reclamació, de denúncia, etc. Des de l'oficina treballem a nivell de casos particulars, no? Que ens permeten també fer una radiografia inicial, però un tema molt interessant de treballar des de l'oficina és treballar des de la part més estructural, no? Des de les desigualtats estructurals que no només es desenvolupen a nivell micro, sinó que una de les funcions pot ser elevar tot això a nivell d'incidència pública i repercutir en les polítiques públiques. Nosaltres partim de la base que la OND no és un bolet que estigui en un espai físic concret. Estem en el territori, estem en els barris i el que volem és estar totalment dins del que és la pròpia comunitat. Per aquest motiu vam crear fa 6 anys la taula d'entitats amb servei d'atenció a persones víctimes de discriminació, que actualment la conformen 26 entitats. I conjuntament treballem plegades per la lluita contra les discriminacions a Barcelona. En aquests 25 anys, l'OND ha transformat les vides de moltes persones. És important que les institucions ajudin a donar veu perquè això ajuda a la persona a identificar quan està passant i això és important. Si no identifiques que hi ha racisme, no pots lluitar contra el racisme. Saber que si es donen aquestes situacions hi haurà conseqüències i hi haurà un circuit jurídic que es posarà en marxa i que no estarem sols, no? I això dona molta tranquil·litat perquè es fa molt feixuc
no només viure aquestes situacions, sinó després haver de pensar, decidir si es presenta una denúncia, si no, i el fet d'estar acompanyat i no haver-ho de prendre amb soledat, sinó que tenir algú darrere, una institució que t'ajuda i t'assessora, doncs la veritat és que dona molta tranquil·litat i també saber que des d'aquí seguirà lluitant perquè aquestes discriminacions s'erradiquin. Jo crec que és important també, sobretot des del punt de vista de la persona que arriba a un altre lloc, no? Que està treballant, estudiant o simplement vivint, a sentir que tot això que ha passat és cosa d'algunes persones, no de totes, i que hi ha gent, hi ha institucions que es preocupen. Gràcies a la feina de moltes persones, el suport de les entitats i el compromís de l'Ajuntament de Barcelona, l'Oficina per la No Discriminació continua lluitant per una ciutat que sigui referent en la defensa dels drets humans. Una Barcelona més igualitària i justa per a totes les persones que hi vivim.